Una de les prioritats del districte d'Horta-Guinardó és millorar l'accessibilitat dels barris amb una orografia complicada, punts que no són accessibles sobretot per persones amb mobilitat reduïda i gent gran. Per això s'estan fent diverses obres en aquesta línia. Una d'elles és la implantació d'aquest ascensor al passeig de la Vall d'Hebron, que facilita l'accés al pas subterrani que creua la Ronda de Dalt i comunica el carrer de Poesia amb el de Joan de Mena. Ha comptat amb un pressupost de més de 120.000 euros i permet passar del barri de la Vall d'Hebron al de Montbau amb més comoditat. La ronda genera una fractura entre els barris del Vall d'Hebron i bueno, l'ascensor resuelve un problema de mobilitat que havia fonamental. L'altra actuació que s'ha dut a terme recentment és la de millora dels accessos a la plaça de Raimon Casellas, al barri de Can Baró. Han costat més de 800.000 euros i han consistit en l'adequació de la plaça i en la construcció de rampes, escales i la instal·lació d'un ascensor. Per nosaltres és molt important que sumant a la xarxa de transport públic de metro i d'autobús doncs també hi hagi tot un conjunt d'elements que facilitin l'accessibilitat a peu de les persones que viuen en aquests barris. També s'està fent el manteniment dels accessos d'espais públics d'interès general, com per exemple els dels jardins de Príncep de Girona al Baix Guinardó. S'hi estan habilitant rampes i escales amb baranes i nou enllumenat.